Ei, hola! Està tot sota control, tranquils. Soc l'Èrica i sempre m'ha agradat cuinar, però una cosa és fer cuinetes a casa i l'altra pensar en la cuina com a una opció professional. Ara estic fent el que realment m'agrada, formar-me en cuina i fer un grau superior de direcció de cuina. Aquest m'està donant la tècnica i creativitat que necessito per a conèixer el sector de primera mà. També m'està ensenyant dues coses que penso que són essencials: saber treballar en equip i les habilitats de direcció per a portar una cuina. No sé si mai tindré la meva pròpia cuina, però m'encantaria estar en una cuina d'autor. Mira, a la secundària vaig anar tirant i quan vaig arribar al batxillerat va ser quan van començar a tenir dubtes i alguna dificultat per a seguir endavant. Després d'un any fent batxillerat de Ciències Socials vaig passar-me al Batx Pro. Va ser una decisió superencertada, perquè és un altre ritme. És un batxillerat molt més orientador i això m'ha ajudat a fer-me una primera idea de què són els ensenyaments professionalitzadors. Com que no em veia a la universitat però tenia ganes de seguir formant-me, vaig parlar amb la meva orientadora, la Celi, que ella em va donar la clau per adonar-me que potser allò que a mi m'agradava, que eren l'esport i la cuina, podien ser una opció de futur. Vaig llançar-me a la cuina i aquí estic, estudiant el grau superior de direcció de cuina. També estudio anglès i francès perquè tinc ganes de fer alguna formació o pràctica a l'estranger. I a tu, què t'agrada? On et veus o què t'agradaria explorar? Construeix-te i crea el teu itinerari a Festa Pro.